Des del centre de Cardedeu podem arribar a fotografiar galàxies, cúmuls estel·lars i inclús nebuloses. Aquesta tècnica la practica l'Enric Sánchez. Ell és economista, però fa 2 anys que ha redescobert el hobby per l'astrofotografia. Ha après de manera autodidacta en vídeos i amb assaig error. Això sí, assegura que des de casa podem fer aquestes fotos al cel. La gent es pensa que necessitem un cel molt fosc o que necessitem anar a, doncs això, Pirineu i buscar una qualitat amb poca contaminació, i no és cert. Des del centre de Cardedeu, les fotos que jo estic començant a fer estan fetes des de la meva terrassa de casa, que és al tocar de la biblioteca, vull dir, al centre, un lloc que hi ha moltes llums. Es poden fer diversos tipus de fotografies al cel, però la de paisatge és la millor manera per començar. Molta gent comença fent fotografia nocturna de paisatge, que es pot fer amb una simple càmera reflex i un trípode, això sí, perquè necessitem, doncs, tenir uns quants segons d'exposició. Aleshores, pots anar aquí, que si vas a un lloc fosc, i sobretot a l'estiu, que és quan veiem millor tota la Via Làctea que creua el cel, pots anar a un lloc i començar a fer proves. Àlbum per l'astronomia va sorgir post-pandèmia, on la gent ha redescobert hobbies que tenien abandonats. El Centre Excursionista de Cardedeu està fent ara unes xerrades d'astronomia i el proper 30 de maig, juntament amb l'Enric, faran una sortida observacional a Sant Hilari per contemplar la Lluna i fer una petita demostració d'astrofotografia.